L'Ajuntament enllesteix la diagnosi del Pla Ciutat Jugable, una anàlisi de tots els parcs, espais públics i patis d'escola destinats als jocs d'infants i adolescents. El document tècnic s'ha presentat aquest dilluns a la Comissió Cicles de la Vida i pretén fomentar el joc, la trobada i la relació al carrer de forma lliure i gratuïta i apunta a la planificació del futur d'aquests espais. El Pla Ciutat Jugable s'emmarca en el Pla Local de la Infància i Adolescència, aprovat ara fa un any, dins la línia per fomentar l'espai públic, la seguretat i el civisme. L'objectiu és posar les bases de futures actuacions per uns espais de lleure inclusius, sostenibles i amb una mirada interseccional i equitativa. El document defineix les necessitats de la població i recomana espais de qualitat i amb perspectiva interseccional, que formi part d'un ecosistema on el protagonisme i les oportunitats siguin el d'un públic adolescent amb visió general de ciutat. El pla incorpora un decàleg de recomanacions sobre aspectes a tenir en compte per fomentar el joc lliure en espais inclusius, no sexistes ni racistes, incorporant jocs més atractius i multiculturals que afavoreixin el joc col·lectiu i cooperatiu. En l'elaboració del pla hi han participat més de 2.000 persones i ha comptat amb la implicació de diversos departaments municipals, l'acompanyament de la Diputació i la coordinació d'una empresa consultora. D'altra banda, l'Ajuntament acata la sentència del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic que admet un recurs presentat per l'empresa CERS pel procés d'adjudicació del contracte pels menjadors escolars de la ciutat. L'Ajuntament tornarà a l'aval de més de 600.000 euros a Fundesplai, guanyadora del concurs, tot i quedar en quarta posició. Ara serà Mediterrània de Catering, la tercera classificada, qui es podria fer càrrec dels menjadors escolars.